ciutat d'Alzira, especialment en el paratge de la Murta. I com dia en Alzira abunden les rutes perfectes per a fer senderisme. I avui anem a submergir-nos en la senda botànica de la Vall de la Murta, un reconegut circular que destaca per la seva simplicitat i per la seva bellesa natural. Esta senda ofereix l'oportunitat de distingir entre les diverses espècies vegetals que prosperen tant en la Umbria com en la zona de la Solana del paratge. Per a començar esta ruta convé seguir el sentit contrari a les agulles del rellotge. Per això iniciarem esta caminata per la sombra de la Umbria, que ahir estarem immersos en un espès bosc de pins, a un sotabosc també replet de romero, versos, madronyos, margallons i algunes enredaderes que s'embogeixen entre els troncs que anirem visitant al llarg d'esta senda botànica. A mesura que ascendim, la vista del monestir de la Murta veurem com emergeix en un entorn privilegiat. Una estructura d'este monasteri majestuosa, envoltada també en un mantell verd que és digne d'observar en calma. Per entrar, creuarem el pont de Felip II, que envolta a partir d'ahir el monestir de la Murta. També apreciarem les seues bases en les seues carpes multicolors, algo digne de veure especialment com a entreteniment per als més menuts. El retorn serà més ràpid, ja que es realitza per un camí de terra, especialment en la part de la Solana, on els cartells informatius ens indiquen i ens assenyalen quines són les espècies més destacades d'esta secció, especialment d'esta ruta, com dia denominar, botànica. El trajecte és verdaderament fascinant, amb la seva bellesa per veure les distintes espècies. Ixa vegetació exuberant que de vegades dona l'efecte d'estar en el centre d'una jungla tropical. Com dia, esta senda és molt recomanable per a totes les edats. La senda botànica on pots comprovar totes i cada una de les seues espècies. Especialment sorprèn l'abundància d'eixos arbustos i també d'eixos fruits madurs, els quals alfombren el sòl d'esta ruta botànica, afegint un toc de color a esta enriquidora experiència natural, perquè visitar el que és i recórrer la senda botànica de la Vall de la Murta, la veritat és que és tot un plaer i sobretot una experiència per tal de distingir quina és la flora que existeix en esta zona i especialment en esta senda. No dudes en visitar el que és este paratge i especialment la senda que avui promocionem. Des de l'Associació de Comunicació Digital d'Alzira continuarem elaborant vídeos per tal de difundir les nostres rutes, les nostres sendes especialment molt visitades en el paratge natural de la Murta d'Alzira.